Filofties, gairebé des que vam començar temporada, que remàvem a favor que arribés la tarda, hem sigut superpesades. A 4 de setembre ja ens estàvem, bueno, ja estàvem molt fartes de l'estiu, volíem posar espalmetes per tota la casa, volíem que arribés el fred. Jo crec que sempre volem córrer massa. Fèiem llista de coses que ens venien de gust de la tardor, volíem que arribés una mica el fred, fèiem repàs de pel·lis que ens agrada mirar amb la manteta. Per cert, visca Harry Potter, no em cansaré de dir-ho, ara que sóc Potterhead. I mica en mica, de forma molt discreta, sembla que sí, que ja ha arribat la tardor. Ara que ja hi som, previsibles nosaltres, enyorem algunes coses de l'estiu, evidentment, perquè és que sempre ens passa igual. Jo tinc els cabells llisos i els vull ondulats. Ara que és tardor, vull que arribi l'estiu. Això és? Bueno, i aquella mica de concert de festa major, de festival, de tenir tots els artistes que t'agraden en un mateix escenari, en una mateixa nit. Diries que això és el millor de l'estiu, Gala? Tia, evidentment. O sigui, jo no sé què faria tot l'estiu, que és llarguíssim, si no fos anar de festival en festival. Hem anat al Cruïlla, al Primavera Sound, a Canet Rock. És que, bueno, no sé què més vols. Better Rocks. Rima. Rima. Ai, també t'he de dir que a vegades els festivals juguen una mica en contra dels pobles petits, perquè també aquests es mereixen portar oques grasses, no? Qui t'havia de dir? Detallets, no? Bueno, és així, perquè els festivals com que poden pagar més al final. En fi, t'he de dir una cosa, vols que et digui uns datos que t'encantaran? Vinga. La Muixca aquest estiu ha fet 10 festivals i 4 festes majors, per això t'ho deia. Poca festa major. Això és el que et deia, els festivals tenen tants de diners que es poden permetre portar artistes, doncs, que cada vegada, evidentment, cobren més. Exacte. Detallets, 18 festis. Quantes festes majors? Només 10. Uau, una d'elles a Mataró, que són d'allà, no sé si ho sabies. No ho sabia. Doncs jo crec que al final, si tu penses bé, els festivals que tots coneixem no deixen de ser una fàbrica de xurros del que funciona. De fet, no sé si ho sabies, però Espanya ja és la primera destinació de turisme de festivals. Bueno, només estem dient datos avui, eh? Això és molt fort. A més, és culpa nostra, perquè som nosaltres que anem allà com un ram d'ovelletes, sense qüestionar-nos que al final el que estem fent és fer grosses les butxaques de corporacions enormes que dissenyen festivals, que a més, siguem sincers, són tots iguals. Però tots iguals. Però tot, no n'hi ha ni un que no hi hagi la Muixca, no n'hi ha ni un que no hi hagi Figaflaus, tots són iguals. I a més, sabem que pagarem moltíssim per l'entrada, moltíssim per una cervesa que com a mínim et costarà 5 euros. En fi, nois, i a sobre penjarem TikToks, penjarem històries, tot de públic gratis, bueno... No és fantàstic, és terrible. Aviam, és trist, però mirat així tens tota la raó. També és veritat, però, que no tots els festivals tenen l'objectiu d'enriquir-se i robar, que dèiem, caps de cartells de les festes majors, perquè només d'aquí 6 dies, només 6 dies, hi haurà el festival Mussol, un festival solidari que recapta fons per la recerca del càncer infantil. Tenim aquí ara mateix el cartell. Serà el 15 d'octubre, a 8:15, 8:30, a Paral·lel 62, serà la 5a edició, i els artistes confirmats, atenció perquè és fort, Maria Hein, Pella Gallina, Guillem Gisbert, Pella Gallina, Maria Jaume, Caral Laoz, Lil Dami, Adala, Scorpio, Saxeni, Soc un Bohemio, que va passar abans d'ahir pel Loft, i els Tiets. I ho presentaran, atenció perquè són tots amics nostres, l'Alba Riera, companya del Loft, la Charlie P, antiga companya de la casa, i en Frank Lluís Giró, que és amb qui esteu sempre l'hora abans del Loft. O sigui, no pot fer més il·lusió. Tenim aquí ara sí el cartell d'aquesta cinquena edició. Crec que ha quedat més que evident perquè no us el podeu perdre, perquè us ho sento molt, però cartellàs, a més d'aquí res, que ja ha acabat l'estiu, ja no és un festival d'estiu, és molt diferent tot. A més, el que és més important, una bona causa. En fi, per què no us el podeu perdre, no? Jo us dono encara més motius, perquè cada artista, nois, interpretarà 3 cançons del seu repertori i a més ens han anunciat, atenció, que hi haurà sorpreses. Jo només et dic que a mi m'aniria molt bé de sobte una miqueta de col·labor entre Soc un Bohemio i Guillem Gisbert, wow, Maria Hein i Tallets, que a mi em sembla que ja tenen alguna cosa coença, en fi. Gala, et sembla si deixem d'especular i ho preguntem directament al director del festival? Fem-ho, va, qui ha vingut avui al Loft? Arnau Grabolosa, què tal, com estàs? Com esteu? Vaya catxo intro, has flipat, eh? Està flipant, Pella Gallina. T'hem de dir Grabo, per cert. El que vulgueu, està bé, Grabo està bé. Sí, oi? Jo em sento més còmode dient-te Grabo. Fantàstic. Ets, com dèiem ara, el director i creador del festival Mussol, que no Mussol, que em sembla que molta gent... Exacte. Ho pronuncia diferent, però també ets músic de Guillem Gisbert. Tens el teu propi projecte i has treballat amb artistes com La Llum, Julia Blum o Llum Rajola, d'entre d'altres. Exactament.
Mare meva, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, no parem. Ets workaholic? Aquí passen molts workaholics, sí, eh? Sí, sí, sí. Sóc autònom. Vosaltres ah, també... Ah, sí, empatitzem completament amb la causa. Empatitzeu, no? Llavors és el que hi ha, una mica. Però sí, sí, workaholic, vull dir, a les 12 de la nit el cap està tucu-tucu-tucu tot el dia. I et puc fer una pregunta? Exactament. Sí, no? Venim sí. Això, oi? Mussol, per què es diu Mussol i no es diu Mussol? Es diu Mussol, primer de tot, perquè si busques a Google Mussol... Clar, tens raó. Bastant ben impossible. Vint. Llavors, màrqueting. Però és perquè és la barreja de les dues paraules, música i solidària. Llavors, perfecte. Però després, la premsa, ràdios, teles, etc., van començar a inventar teories del mussol, que era l'animal que no dormia per les nits, i els hi vam comprar. O sigui, ah, que perfecte. Bueno, vale, sí, us han fet màrqueting també, realment. Ens van fer màrqueting ells. O sigui, no té cap sentit l'animal, però... Allà està. Sí, que perfecte. Mira. Endavant. I escolta, tu on et trobes més còmode? En la part de la indústria musical o com a intèrpret? A mi m'agrada molt tocar. O sigui, a mi els escenaris m'encanten. Vale. Tot i que la part més d'indústria, d'anar a esdeveniments i tal, m'encanta. Vull dir, és increïble. Home, t'ha d'agradar perquè portes 5 edicions, no? Sí, molts artistes han passat ja. I a més, jo vaig venir l'any passat, que me'n recordo que va sonar-hi Triquell. Exacte, oi? I Muixca. I Muixca, és veritat. Mm-hmm. Bueno, a més, visionaris. Què ha passat aquest any amb la Muixca? Que no ve, dius per això? Sí, sí, sí. Ah, bueno, perquè no, intentem no repetir. Tallets són els únics que han repetit, però perquè Tallets ja són amics. De fet, van venir a la primera edició quan, bueno, no els coneixia absolutament ningú i era, bueno, va ser increïble perquè els hem pogut veure una mica com... Hem crescut junts una mica. Que bonic. Que bonic, sí. O sigui, diries que ha estat fàcil convèncer els artistes per participar-hi perquè Tallets són uns artistes grossos, vull dir, Guillem Gisbert, bueno, clar, m'imagino que ja hi tens una miqueta de relació, exacte. Però vull dir la resta... Guillem Gisbert, moltes hores de furgó, va costar 5 minuts convèncer-lo, o sigui, perfecte. Tallets va ser molt... Va ser molt guai perquè realment els hi volíem fer la proposta de ser com a artista sorpresa, tal i qual, i ells ens van dir que no, que volien estar-hi des del principi. I és com d'agrair, no? Perquè, bueno, de fet, d'aquí un mes faran Sant Jordi Club, vull dir que realment diu molt d'ells, saps? Total. I la resta, per una causa benèfica, la gent s'anima ràpid. O sigui que no ens costa molt, la veritat. Va venir la Maia ja fa molt de temps, vull dir que han vingut artistes molt grans que de seguida doncs, s'han entregat. I ara parlem una miqueta més de Mussol, com va sorgir la idea? Tot això ve de tota una sèrie de problemes de salut que vaig tenir ja fa 4 anys, diria. Sempre dic 2. O sigui, fa 5 anys que dic 2 anys. Uau, llavors ja fa 1.000. Llavors ja fa 1.000, sí. És una mica el rotllo. Crec que fa 4 anys. Bueno, he tingut 5 operacions al cap, l'última d'un tumor cerebral, del qual encara m'estic tractant. I bueno, no va néixer tant de mi, sinó d'estar molt a l'hospital, de veure doncs, molts nens passant-ho molt malament. I vaig decidir que volia fer alguna cosa gran, algú que pogués connectar amb la gent, que la gent vingués, que vinguessin artistes d'aquest doncs, tamany, no? I que poguessin compartir una nit superguai. Llavors, ara que entenem que és un festival solidari, tots els beneficis es donen íntegrament a una associació? Exactament. No cobrem res de res. Ningú cobra res de res. És fantàstic, és precari, però és però fantàstic. És maco. És maco, al final és una bona causa. I que vinguin aquests artistes de manera super altruista és fantàstic. Vull dir que realment és molt guai. Sí, sí. M'encanta. Tots els beneficis es donen a AFANOC, pot ser? Exactament. L'associació que lluita perquè els nens i nenes amb càncer puguin tenir una vida digna? Exactament, sí. És una casa d'acollida temporal per a totes aquelles famílies doncs, que imagina't que vius a Badajoz i has d'estar a Barcelona un any perquè el teu fill o filla està hospitalitzat, doncs et donen allotjament gratuït, et donen, hi ha professors, els hi fan classes, els hi donen activitats com el mussol i mil coses. Vull dir que la casa és increïble. Arquitectònicament és fantàstica, és molt guai. És molt guai. Heu d'anar-hi algun dia. I parlàvem al principi que ens heu dit, heu anunciat que hi haurà sorpreses. Estàs al programa on es donen exclusives mundials, has de saber. Wow. Per tant, en volem una, ni wow. Que sigui, no? Sorpreses, eh? Exclusiva mundial! A veure, va, dóna'ns-la ja. Una cosa, això d'exclusiva mundial, jo ho tiraria cada minut, ho tiraria. M'encanta. Ai, que és fantàstic! M'encanta. O sigui, puc anar dient coses i sí, perfecte. Aquí estem a favor. Perfecte. Puc anunciar? Exclusiva! M'encanta. Així és fàcil donar-les, eh? Donem una secció. Bueno, no cal. Potser no cal tant. Exclusiva mundial! Hi haurà col·laboracions. Hi haurà col·laboracions. N'hem encertat alguna? Què hem dit al principi? Hem dit Mary Jane i Tess. És que serà una col·laboració una mica macro, potser. Conjunta? Potser, no ho sé. Ja ho veurem. És semblant al format desconcert, Dicat?
Bueno, ahí estem. Mira, no sé si ha vingut a algun concert de Guillem Gisbert. Heu vingut? No. No passa res. He escoltat cançons sueltes, teniu ocasions encara. Rock, tal, perfecte, saps? Perfecte, m'encanta. Doncs al final del concert passen coses en el nostre concert. I aquestes coses les hem com... els hem dit a tots els artistes. I potser passen coses. El Guillem, els Tiets, el Bohemio, l'Escorpio... Tots junts, eh? Tothom. Ai, mare, això sí que no m'ho esperava. Jo tampoc, quins nervis. Ja, és fort, eh? Realment és fort. Aviam, queden entrades? Perquè, clar, ara m'has fet un FOMO tremendo. Clara, volem... FOMO tremendo. Esteu convidades, evidentment. Ah, sí? Sí. De fet, vaig parlar amb tu ahir. Ahir. Sí. Sí. Tu estàs convidadíssima. Però perquè... Bueno, vam parlar fa un any, crec, diria. Ah, sí? Rotllo que l'any passat no vas poder venir. No vaig poder. Però vas intentar muntar-t'ho. Sí. Vale, aquest any estàs convidada. De fet, et tenia apuntada allà i dic, bueno, ja li dic avui, en directe, perfecte. Va, a veure, què em vol dir el Marc? Està el Marc a punt de dir-me alguna cosa. Què? No va ser allò que jo vaig dir, no m'han convidat, o no vau ser vosaltres? Oh, uau, no, nosaltres sempre et convidem, no? Un dia saps què em va passar? Què passa? Que hi havia un festival que em feia molta il·lusió anar, i llavors vaig veure que tots els influencers hi anaven, i jo vaig entrar al loft en directe i vaig dir, bueno, a mi no m'han convidat, no en tenen en compte, em deuen tenir mania. I em va enviar un missatge al director, vaja, series tu, però del festival aquell que fos. No sóc jo, o sigui, no és el nostre festival, eh? No, no eres tu, m'acaben de dir el nom. I em diu, hola Berta, t'envio el missatge que et vaig enviar fa 6 mesos convidant-te. Buah. Gràcies per ser tan dolenta. O sigui que... És que també hi ha una cosa de DMs que és incontrolable, no? Al final, vull dir... Sí, però ara em quedo molt més tranquil·la si ens dius estàs que... Estàs convidadíssima. Escolta'm una cosa, tornem al que els importa als loftis. Queden entrades? Per nosaltres ja hem vist que sí. I per si algú vol comprar? En queden algunes, no moltes. On? O sigui que a la pàgina web festivalmussol.com, o sigui, vale. No hi ha pèrdua. Que vagin a comprar-les ja. O sigui, s'estan venent molt ràpid. Les entrades van per aquesta associació, però de totes maneres, hi ha alguna altra manera de col·laborar-hi? Exactament. Esteu preparadíssimes. M'encanta. És que, clar, portem moltes promos i no hi ha tanta gent preparada fent entrevistes. M'encanta. Ah, que maco, vaya beef, de sobte. Hem de dir que ens ha ajudat moltíssim la nostra companya de redacció, la Ivet, que és la millor. Hola, Ivet. O sigui que no és mèrit nostre. Bueno, també de tothom. És llesta, fa bones preguntes, ja li direm. Doncs podeu fer donacions a festivalmussol.com, ja baixeu a baix i hi ha un lloc que posa fes un donatiu. Podeu donar 1.200 euros, podeu donar-ne 2, podeu donar el que vulgueu. I és durant tot l'any. Exacte, sí. Ah, molt bé. I comprant entrada ja de sobre, o sigui, de sobres. Vale. Heu arribat a recaptar fins a 10.000 euros, vull dir. Molt bé. És molt, cosa sèria, cosa gran. Són molts diners. Per les properes edicions, ja tens algú fitxat? Hi han coses. Quina ràbia que digueu, hi han coses. Mira, et diré una cosa, t'ha encantat una mica d'àudio d'Exclusiva Mundial. Si el vols tornar a tirar, tampoc tenim cap mena de problema. És que com en sabeu... Hi han coses. Hi ha algun artista que no el tenim 100% confirmat, però està allà. Per això. Si no, potser us ho dic, però... Hi ha algun artista por ahí confirmat. Un d'aquests que parlem molt, a vegades. Però no... No diré res més. Clar, és que si no està confirmat. Puc fer una proposta? Va. Bueno, però és que se'm veurà molt amb la cara. Em sembla fantàstic, t'analitzem, va. A mi m'agradaria que en alguna edició propera convidéssiu a la Judelin. Oh, seria fantàstic. No sé si es pronuncia així, Judelin. No és fàcil. Perfecte, Judelin. M'encantaria, és que és la millor, és la millor. Tu tens alguna proposta, Gala? Jo tinc moltes propostes, Oques Grasses. La meva única crec proposta. Que no els podem pagar, Oques Grasses. Bueno, però és que si haurien no de venir ningú, ells altruistament. Ja. Realment sí. Bueno, tot és parlar-ho. O sigui, ens coneixem tots amb tots, o sigui, això és fàcil. Però jo crec que costarà Oques Grasses, eh? Ai, que malos, bueno. I artistes emergents, quins creus que encaixarien bé amb el Festival Mussol? Bueno, això sí que pot ser una exclusiva mundial, però perquè... Va, tirem-ho. Exclusiva Mundial. M'encanta que fins i tot tu ja... Ell ja diu quan hem de callar clar, i ella perfecte. Es posa a parlar. Perfecte. Doncs mira, fa poc li vaig enviar un missatge, perquè som amics, amb el Gargolento. M'encantaria que hi fos l'any que ve. Ah, molt bé. Estem parlant amb la Mary perquè m'agrada... O sigui, realment m'agrada molt el que fa. Que guai. I és com... Sempre hi ha algú emergent. M'encanta. És que és fantàstic. O sigui, crec que quadra perfecte amb el festi. Hi hagi qui hi hagi de cap de cartell. Vull dir que... Perfecte.
Vale. Doncs molt bé, ja tenim una proposta. A veure si l'any que ve veiem Galgo Lento. Bueno, bueno, i presentadores no en tenim encara, eh? Vull dir, ah, molt bé, doncs mira, avui n'hi ha dues de molt bones. Tres, que l'Alberto no està aquí, però on també està l'Alberto? He dit avui. Ah. L'Albert està a casa seva preparant-se ja per l'any que ve. Ser presentadores. És que segur, és que m'esperava que fos per això. Totalment. Ai, quins nervis. Aviam, falten 3 minutets per les 6. Si us acabeu de connectar a la ràdio, estem parlant amb l'Arnau Grabo, ja és el nostre amic, amb en Grabo. Perfecte. Que és el, aviam si ho dic bé, creador i director del Festival Mussol. Sí. Anem a parlar una miqueta més de tu, perquè les experiències hospitalàries t'han marcat des de ben petit, que ens explicaves. Mm-hmm. Creus que això va ser ja definitiu a l'hora de dir he de fer Mussol? Ho vas enyorar tu poder de petit? Vas trobar a faltar una cosa així? O sigui, crec que trobo a faltar consciència social en general, no? O sigui, crec que si la paraula solidària es diu molt ràpid i crec sí. que també ens la venen. O sigui, ens genera ser rebuig a vegades, perquè estem al súper i ens diuen arrodoniu... O sigui, ens venen la solidaritat com d'una manera com molt agressiva sí, moltes vegades, veritat, no? La penya amb els pamfletos aquests pel carrer... Ui, és veritat. Mai m'hi havia fixat, clar, eh? Clar, és com... Festival Solidari, inclús a vegades, et tira una mica enrere, no? De sobte. Però trobo a faltar això com iniciatives d'aquestes que t'apropin a la solidaritat i que, o sigui, que et facin veure que realment és una cosa que té un valor. O sigui, saps? Més com a proposta i no com a una cosa que et venen a atracar pel carrer. Exacte. I si no ho fas et sents com culpable, potser per això en genera com rebuig. Total. És veritat. Que no sigui, sí, que no sigui un atraco, perquè... Sí, que no sigui un atraco, mai és un atraco, però que no sembli que t'estiguin obligant que a fer no una cosa. Que no t'hagis de sentir culpable si no. Exacte. Dius que no. Sí, que et truqui certa organització molt gran i et digui ja, vols col·laborar donant 100 euros? És com, bueno, no és fàcil. Sí, no, estic llegint un llibre, o sigui, que perquè em truqueu ara, saps? Vai. És una mica això. I crec seguim que, sí. parlant de tu. Tu ets artista. Quants mm-hmm. instruments toques? Molts, bastants. Sí, sí, per sí. això volem saber-ho. Aviam, explica'ns-ho. O sigui, jo tinc de formació soc guitarrista. He començat tocant la guitarra. Llavors em vaig començar a aficionar amb el tema teclats, després vaig tocar el baix... No diré que toco la bateria, però la xavorrejo una mica, llavors... Això vol dir que la toca perfectament? Sí, evidentment. Això vol dir que la toca perfectament? Cap mena de dubte. Però segur, eh? Segur. I això, de fet, en els bolos sempre, amb la llum, amb el Guillem, sempre toco diverses coses, no? En els primers tres temes d'en Guillem estic tocant els teclats, després toco el baix, després faig coros, etc. Vull dir que és divertit, m'ho passo molt bé. Ah, i ara tinc moltes ganes d'anar a un concert del Guillem Gisbert. És que us encantarà. Jo i el Guillem us cauria molt bé. En sèrio? Creus que ha de venir pel Loft com tu? Seria increïble. És molt de moderneta, Guillem Gisbert. A nosaltres això ens funciona. A mi no. Ah, doncs pues a mi sí, que vingui al Loft. És el convidem broma, des d'aquí. És broma, evidentment, em funciona moltíssim. Què t'agrada més, Grabo? Digue'm. M'encanta dir... Estem a punt de fer una pregunta que no sabem ni què vol dir. T'agrada com sona, Grabo? M'encanta, fonèticament. Perfecte. És fantàstic. Perfecte. Grabo, què prefereixes? Un bon piano o un sintetitzador? Uf. I després explica'ns què significa això. Perquè, clar, les preguntes ens ha ajudat la Ivet i... Ah, perfecte. Crec que tiro cap al cinte, eh? Sí, tot el sorolls, les coses rares... Cinte és aquella màquina com que pots anar... Clar, cinte són molts. Vull dir, cinte és un aparell que genera so. Vale. I pot generar qualsevol so. O sigui, té com... És molt més ampli, saps? Clar, llavors normal que t'agradi més això, no? Clar, clar. A mi m'agrada molt fer soroll. Fantàstic. Soroll, molt de soroll. Llavors cinte, sempre. I ho fas des de petit? No, bueno, des dels potser 14, 15, bueno. Petit, sí. O sigui, abans d'acabar l'ESO tu ja sabies que et volies dedicar a això. Sí, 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 això, vale. Això sempre. De fet, sí, des dels 5 anys que toco la guitarra i tot gràcies a en Roc del Super 3. Vosaltres... Què dius? Sí, clar. Ai, clar. Que... Ha hagut de... Sí, sí, sí. Clar, clar. Que fa com 2 anys el vaig conèixer en un acte i jo superfan. Vull dir, ens vam fer superamics. Ferran, perdoneu que li digui Ferran perquè ja som amics, bàsicament. Ah, fantàstic. Roc. Per mi, rock. Perfecte. Però totalment. Però jo entenc que aquesta persona ha influenciat a moltes persones a tocar la guitarra. Ha influenciat a tot Catalunya. És que jo volia tocar la guitarra per ell també, l'únic que jo no vaig dur-ho a terme. Però tu sí que vas tocar algun instrument. A veure, no parlarem d'això, Berta. Ah. Estem parlant amb ell, no? Bueno, tenim ja una exclusiva mundial? No, no tenim cap exclusiva mundial. Vale, vale, vale. Bueno, doncs ganes del Festival Mussol. Moltes ganes. S'hi haurà d'anar, eh? S'hi haurà d'anar, s'hauran de fer molts instastories. Ja sabeu que podeu comprar les entrades, que en queden poquetes, o sigui que afanyeu-vos a festivalmussol.com.
Perfecte. I que és d'aquí 6 dies. Vull dir que tampoc... Si, o sigui, fanyeu-vos-hi de veritat. No va 10. Tornem a mirar el cartellàs, perquè la va, veritat sisplau, és que és fantàstic, és meravellós. Artistes confirmats, mireu. En Guillem Gisbert, que l'hem mencionat mil vegades, li deuen pitar les orelles. Adala, Maria Hein, Maria Jaume, Caral Lao, The Scorpio, Lil Dami, Saxeni, Soc un Bohemio. Serà a Sala Paral·lel 62. A les 8 i mitja, abans m'has posat una cara i he dit bé les 8 i mitja. Sí, molt bé. Vale, de fet, a les 8 i mitja hi ha la DJ Trapella. Això t'anava a dir. He vist opening amb DJ Trapella, que aquí l'estimem. És que és la millor del món. És fantàstica. Doncs molt bé, s'hi haurà d'anar molt de veritat. Doncs ja ho sabeu, nois i noies, si ens esteu sentint, aneu al Festival Mussol, que és per una molt bona causa. Moltíssimes gràcies, gravo. A vosaltres. Podeu recuperar tot el contingut del Love al videopodcast de Spotify i a 3CAT. Per més contingut exclusiu podeu anar al TikTok i a Instagram d'Eva.